Bé, doncs, si us sembla, comencem. Bon dia a tothom, benvolguts, benvolgudes. Us dono la benvinguda en aquest quart debat del projecte Hidronet Baix Ter com a diputada delegada de programes europeus de la Diputació de Girona. Ja fa més de 2 anys i mig que treballem plegats, la Diputació de Girona, els ajuntaments de Gualta, Torroella de Montgrí i Ullà, la Universitat de Girona, el Consorci del Ter i la Junta Central d'Usuaris d'Aigua del Baix Ter en aquesta iniciativa que ha estat possible gràcies al finançament Next Generation de la Unió Europea rebut a través de la Fundació Biodiversitat. L'objectiu del projecte Hidronet Baix Ter és restaurar els ecosistemes fluvials i reduir el risc d'inundació en els entorns urbans a través de solucions basades en la natura. Aquestes solucions que es proposen i ja s'han començat a implementar constitueixen infraestructures verdes i blaves en el sentit que ens beneficien a nosaltres, ja que permeten reduir el risc d'inundacions i augmentar la qualitat de vida, i també beneficien els ecosistemes perquè reforcen, amplien i fan més resilients els hàbitats naturals. Per parlar de tot plegat, aquest matí comptem amb 4 ponents de luxe. La primera intervenció serà de manera telemàtica i seguidament tindrem 2 intervencions de forma presencial i finalitzarem novament amb una intervenció telemàtica. Primer ens dirigirà unes paraules en David Gargantilla, de l'àrea de gestió mediambiental de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que ens presentarà el projecte Life Ebro Resilience. També el cap de secció d'anàlisi territorial i catàleg de serveis de l'àrea d'espais naturals i infraestructura verda de la Diputació de Barcelona, Joan Rovira, que ens parlarà de planificació i gestió de la infraestructura verda. A continuació, l'Eva Crego i la Sandra Ruiz, del Departament de Planificació i Ordenació de l'Espai Fluvial de l'Agència Catalana de l'Aigua, centraran la seva exposició en relació amb la planificació fluvial i el risc d'inundacions. I tancarà totes aquestes exposicions l'Eva Zaragüeta, de Ganlink, l'ens de gestió ambiental de la Comunitat Foral de Navarra, que ens explicarà els projectes Life Irequibai i Life Cantauribai. Al final de totes aquestes intervencions hi haurà un espai obert de preguntes i de debat en el qual us animo a participar activament. Us recordem que si des del vostre municipi de la Plana del Baix Ter voleu implementar alguna infraestructura verda o blava, ens podeu proposar que sigui incorporada al Pla Integral de Gestió de Risc d'Inundació, que ara mateix està en fase de redacció. Us agraïm molt la vostra assistència i desitgem que el coneixement que es compartirà en aquest quart debat públic del projecte Hidronet us sembli interessant i sobretot us sembli útil. Que tingueu molt bona jornada. Moltes gràcies. Hola, bon dia i benvingut a Ullà. Per nosaltres participar en aquest quart debat és molt important perquè va ser un projecte que vam fer, com va dir la Mireia, fa 2 anys i mig i vam començar amb els ajuntaments de Gualta, Torroella, la Diputació de Girona, el Consorci d'Aigua del Baix Ter, la Junta, el Consorci del Ter, la Junta d'Usuaris d'Aigua del Ter i la càtedra d'ecosistemes del litoral de Catalunya. Jo us comentaré, primer de tot, és un orgull per mi com a alcalde tenir-vos aquí avui. En Ullà, el que hem planificat, Ullà és un municipi que té la Val de Santa Caterina, és un municipi que té moltíssimes inundacions i quan vam potenciar aquest projecte vam dir que seria interessant evitar una mica el que són les torrentades que nos vienen, no evitar grandes torrentadas, però les grandes torrentadas que nos vienen al municipi, tallar la C31 i deixar el poble incomunicat. Entonces, nosaltres des d'aquí el que fem és, primer, la reducció a través del remadral, fem bases de laminació que el que fan és disminuir o captar l'aigua perquè no baje tota inunde el poble, y luego lo que sería la reestructuración del remadral, que son rec
que té cap a 3 quilòmetres de llarg i està bastant format per temes invasivos, la canya i diferents espècies invasives que el que volem és netejar-lo i que l'aigua pugui circular correctament, no? La millora ecològica del Ren Maldral nos donarà peu a que, en mida de lo possible, no tinguem inundacions y con las bases lo que fem es, aparte de que no laminen el terreno, simplemente en fer l'adquisició d'uns terrenos que nos faran de bases, que aquells terrenos pues, nos poden valdre mentre no estigui inundat per fer una sèrie de... Bueno, tenir terreno públic per a l'Ajuntament, no? Lo que os estaba diciendo, las especies invasivas son las que provocan estas grandes inundaciones y con eso pues lo evitaremos. Yo voldria agrair a la Fundació de la Biodiversitat que el projecte que tenim, pues, penso que van quedar el setè, és a dir, que va ser un projecte presentat per los ayuntamientos que y toda la gente que os he comentado anteriormente, y que bueno, aquel proyecto nos ayuda a evitar las inundaciones. Simplemente daros las gracias y desearos que paséis un bon debat y que visiteu el nostre municipi perquè és molt maco. Moltíssimes gràcies a tots i benvingut. Molt bé. Bueno, buenos días a todos. Buen día. Soy David Gargantilla de la Confederación Hidrográfica del Ebro. Y bueno, primero agradeceros que nos hayáis invitado a esta jornada, donde os vamos a explicar qué es lo que venimos haciendo en los últimos años en materia de gestión del riesgo de inundación. Y bueno, voy a compartiros la pantalla para que podáis ver la presentación. Vale, pues bueno, nosotros desde hace un tiempo en la Confederación Hidrográfica del Ebro venimos trabajando en una estrategia de gestión de riesgo de inundación que se llama Estrategia Ebro Resilient, de la cual han salido diversas actuaciones. Y bueno, primeramente, antes de contextualizar un poco, o sea, antes de entrar directo a lo que es el proyecto, pues un poco contextualizar qué es la importancia que tienen las inundaciones, ¿no? Esto que veis aquí son datos del Consorcio de Compensación de Seguros de los años 1990 al año 2022. El Consorcio de Compensación de Seguros es la entidad que se hace cargo de los daños, de pagar o indemnizar los daños cuando hay un evento catastrófico, ¿no? Y en la gráfica de la izquierda, que tenéis aquí, supongo que veis el ratón, pues veis los datos año a año, y en la gráfica de la derecha, el círculo, está el acumulativo de todo. Entonces, bueno, pues si os fijáis, los daños por inundación son aproximadamente el 70% de las indemnizaciones que ha pagado el Consorcio de Compensación de Seguros en estos 32 años, ¿vale? O sea, las inundaciones son el fenómeno catastrófico que más daños produce en España, en Europa, y seguramente si tuviéramos los datos del mundo, pues veríamos que también. Las predicciones sobre el cambio climático lo que nos dicen es, haciendo un poco un resumen muy resumido, es que no sabemos todavía si va a llover menos o va a llover más, pero lo que sí sabemos es que va a haber un aumento de la frecuencia de las precipitaciones extremas y también que esa inundación o esas lluvias extremas que estamos acostumbrados a verlas en una estación en concreto, ¿no? Pues por ejemplo puede ser en primavera o en otoño para los fenómenos así más torrenciales, pues que se van a distribuir a lo largo del año. O sea, bueno, aquí tenéis un poco esta gráfica, la línea azul serían las precipitaciones actuales y la roja la predicción a futuro, ¿vale? Pero bueno, las crecidas, o sea, no son malas en sí mismo, ¿no? O sea, cuando un río crece, pues recarga acuíferos subterráneos, fertiliza las llanuras aluviales, mejora la dinámica fluvial, elimina las especies exóticas invasoras o no permite que crezcan, que es un dato también importante y que es una de las principales causas de degradación de nuestros ríos. Y además, por los valores ambientales del entorno fluvial que hay que tener en cuenta, lo que hacen es protegernos de esos eventos extremos, porque atenúan y retardan la punta de la crecida, reducen la erosión y aparte
los valores ambientales autóctonos de determinado sitio están adaptados a esos fenómenos que se pueden producir en ese sitio. No como las especies exóticas invasoras, bueno, que sean solo invasoras sin ser exóticas, que no están adaptadas a esos eventos que tenemos en determinado lugar y momento y pueden producir más daños que si no hubieran estado en ese sitio, ¿vale? En lo que es el río Ebro, bueno, pues la cuenca del Ebro, que tenéis aquí un planito, se configura, es una depresión que está rodeada de sistemas montañosos, pues en el norte de los Pirineos y la cordillera Cantábrica, en el suroeste el sistema ibérico y por el este la cordillera costero-catalana. Entonces, cuando tenemos precipitaciones importantes en todos estos sistemas montañosos, pues los afluentes del Ebro crecen y al final todas las aguas de esos afluentes terminan confluyendo en lo que denominamos el tramo medio del río Ebro, que sería el tramo del río Ebro que va desde Logroño hasta la entrada en los grandes embalses que están situados entre la provincia de Zaragoza y Lleida, ¿vale? Y bueno, pues cuando vienen esas aguas y confluyen, pues lo que se producen son unas inundaciones muy grandes, que estaréis acostumbrados a verlas en televisión, que son las famosas crecidas del río Ebro, donde el río se desborda, inunda unas extensiones de terrenos muy grandes y produce cuantiosos daños. Después de un fenómeno de estos, pues puede tardar más de 6 meses, ¿no?, en recuperar el estado anterior a la crecida. ¿Cómo hemos combatido estas inundaciones desde mediados del siglo XX hasta hace poco? Pues en lo que llamamos el enfoque tradicional de gestión de riesgo de inundación, que es un enfoque que estaba basado en la dominación del río. A partir del año 1950, pues aumenta el conocimiento, aumenta el desarrollo de la ingeniería, tenemos una disponibilidad de medios, porque nos llegan las grandes máquinas de obra pública que vienen sobre todo del Plan Marshall después de la guerra, y se acometen las grandes obras de ingeniería, sobre todo las grandes presas. Las grandes presas, el efecto que producen es el de regulación de los caudales. Entonces, con eso, pues lo que conseguimos es evitar las crecidas pequeñas, y reducir un poco las crecidas grandes, pero las presas no nos evitan cuando viene una crecida grande. Como hemos evitado la crecida pequeña, que es la que estábamos acostumbrados a ver, bueno, pues esa crecida que se producía a lo mejor en torno de los 5 años de periodo de retorno, pues eso nos crea una falsa sensación de seguridad. Pensamos que hemos dominado el río, que esa crecida no va a venir y empezamos a ocupar zonas inundables que anteriormente no se hubieran aplicado, no se hubieran ocupado nunca, ¿no?, antes de la construcción de las grandes presas y las obras de ingeniería, ¿no? Entonces, un poco, aquí veis el dibujito, es un poco, pues, ¿dónde está ese río, no? Nos sentimos fuertes, nos sentimos valientes y empezamos a construir encauzamientos, ¿no? O sea, ¿en qué se traduce el enfoque tradicional? Pues en la realización de tragados periódicos, diques de defensa, canalizaciones, encauzamiento, protecciones con escolleras, que son piedras grandes, construcción de muros de hormigón, ¿no? Y bueno, aquí os veis unas fotos que es un poco el ejemplo, el resultado de todos estos trabajos que se hicieron en la segunda mitad del siglo XX y principios del siglo XXI. Bueno, pues aquí veis estas grandes obras, o sea, no funcionan, ¿no? Porque si funcionaran, estas grandes obras que hemos hecho todos estos años, pues no estaríamos hoy aquí hablando de problemas de inundación, ¿vale? ¿En qué se ha basado sobre todo este enfoque tradicional? Bueno, pues en la construcción de diques de defensa, ¿no? Un dique, pues normalmente están construidos en tierras, en algunos sitios se les suele llamar motas, diques, mazones, motarrones, que se construyen a lo largo de un río y que sirven para contener las aguas que circulan por el río, ¿vale? Entonces aquí veis un ejemplo, esto es el río Ebro a su paso por Alfaro, un pueblo de La Rioja. En amarillo es lo que serían esos diques o motas, ¿vale? ¿Y para qué se han utilizado estos diques? Pues para poner en cultivo o poner usos en zonas que eran inundables. Entonces, si os fijáis un poco, pues en este caso, en esta parte arriba tenemos 387 metros de anchura entre diques, en este caso tenemos 199 y abajo 425. Entonces, bueno, pues parece un poco claro que el agua que pasa por 387 metros difícilmente va a pasar por 199, ¿no? Es decir, esos diques, además de
permitirnos ocupar zonas inundables, lo que han supuesto en muchos casos son estrechamientos importantes de la sección de desagüe de los cauces. Por poner un ejemplo, pues este sería el río que teníamos antes de construir esas canalizaciones, ¿vale? Y cuando se desbordaba, nos inundaba con esta altura de agua que veis aquí de la línea de puntos azules. Y este es el río que hemos conseguido después de construir la canalización. Es decir, el mismo agua necesita mucha más altura para pasar por esa canalización. Con lo cual, si antes nos inundábamos con la línea azul, ahora nos vamos a inundar con la altura de la línea roja. Entonces, esto, como os he comentado antes, pues se ha visto que lo que se ha hecho en materia de gestión de riesgo de inundación, en ese enfoque tradicional, en muchos casos no solo no ha sido insuficiente, sino que ha sido contraproducente. Entonces, cuando se produce un fenómeno de inundación, estamos acostumbrados a oír frases del tipo el agua ha llegado a sitios donde no había llegado nunca. El agua ha llegado, por ejemplo, al ayuntamiento, a la iglesia, donde no había entrado en la historia, ¿no? Claro, porque estamos dándole a ese agua que circula por los ríos mucha más altura de la que tendría en un estado natural. Actualmente, ¿cómo hemos cambiado este enfoque del riesgo de gestión de riesgo de inundación? Bueno, pues lo que tenemos que hacer de verdad es gestionarlo, ¿no? Entonces, nosotros lo que decimos es que si seguimos haciendo lo mismo de siempre, vamos a obtener el mismo resultado de siempre. Y por eso lo que tenemos que hacer es hacerlo de forma diferente. Entonces, en la estrategia Ebro Resilient, pues lo que hacemos es aplicar las nuevas normativas que han salido en el siglo XXI en materia de gestión del agua y gestión de riesgo de inundación. Por una parte tenemos la Directiva Marco del Agua, que lo que nos dice es que esos sistemas acuáticos que están asociados, sobre todo a los ríos, pues tienen que tener unos objetivos de calidad, que todo lo que hagamos en esos ríos tiene que tener un estudio de recuperación de costes, que muchas de estas obras que hemos comentado antes no lo tienen, y si lo hubieran tenido no se hubiesen hecho nunca en la vida, ¿no? Porque simplemente lo que ha habido que hacer es repararlas y volver a repararlas, que tenemos que contar con la gente y que tenemos que desarrollar un programa de medidas para llevar esto a cabo, ¿vale? El año 2007 se aprueba la Directiva de Inundaciones, que lo que nos dice es que tenemos que evaluar qué riesgo tenemos, que toda esa información tiene que ser pública, que son los mapas de inundaciones que probablemente conozcáis, que tenemos que contar también con la participación de la gente en todo el proceso y tenemos que desarrollar un programa de medidas. Bueno, hola, bon dia a tothom. Jo soc en Joan Rovira, soc el cap de secció d'anàlisi territorial i catàleg de serveis. En primer lloc volem agrair als organitzadors del projecte que ens hàgiu convidat i jo presentaré l'experiència que tenim des de la Diputació de Barcelona de planificació i gestió de la infraestructura verda. Jo treballo a la Gerència de Serveis d'Espais Naturals i la nostra visió és des del món de la conservació, i aplicaré. La xerrada té dues parts, una del marc conceptual, que és per nosaltres la infraestructura verda i els serveis ecosistèmics, i l'altra l'aplicació que en fem a la província. Bàsicament l'aplicació és a nivell d'assistència als municipis. Nosaltres treballem pels municipis, a escala municipal, encara que moltes coses les planifiquem a nivell provincial, ja ho veureu amb els exemples. Bé, des dels espais naturals, els conceptes d'infraestructura verda neixen per com està la natura, com estan els sistemes naturals, els ecosistemes, i va de funcionament dels ecosistemes. A Catalunya, a partir dels últims anys, s'han anat definint diferents figures de protecció de la natura. I aquí queben tots els espais naturals protegits i la xarxa Natura 2000, que bàsicament també engloba a tots els espais naturals protegits. O sigui, la legislació de conservació és una mica complexa a Catalunya, però bàsicament s'han anat identificant i definint aquelles zones d'interès i s'han anat conservant i protegint. Què està passant? Ja fa bastants anys que estan protegits aquests espais i que es fan seguiments ecològics de com funcionen aquests sistemes. I què s'ha vist? El darrer informe de com està l'estat de conservació a Catalunya, que es va començar els seguiments a través de l'Observatori, s'analitzen seguiments a gran escala i a llarg termini de 356 variables de la natura, que ha anat disminuint, i en els últims 24 anys ha disminuït un 28%.
I què està passant a escala planetària? O sigui, les institucions que es dediquen a veure com funciona, com està l'estat de conservació dels sistemes naturals, que és la IUCN, que és la institució gran dels espais naturals protegits, i l'IPBES, que ve a ser com l'IPCC de canvi climàtic, però en biodiversitat i serveis ecosistèmics, està tot en davallada. Totes les variables ecològiques que fan que funcionin els sistemes naturals estan en clara davallada. Bé, a nivell de província de Barcelona, què ens trobem? Que tenim, aquest és el mapa de cobertes del sòl, que ve a ser els usos del sòl de l'any 2022, el darrer que es disposem. Aquí en verd serien els espais naturals, els boscos, els matolls, amb color així més marró, que no sé si es veu gaire bé, són les zones d'esconreus, les zones roses són les zones urbanes, i en negre es veu totes les infraestructures que hi ha. Sobre aquest sistema es va aplicar hi ha aquests nivells de protecció, que és la xarxa Natura 2000, que coincideix amb el PEI moltes vegades. Doncs bé, no n'hi ha prou en conservar aquests espais naturals per assegurar el bon estat de conservació dels espais naturals. I què necessitem? Necessitem tenir en compte la matriu, tota la matriu, o sigui, la continuïtat dels sistemes naturals i seminaturals, perquè hi hagi un bon estat de conservació. I parlem de funcions i serveis que ens han de donar els ecosistemes. La conclusió és que la conservació per si mateixa del patrimoni natural i la biodiversitat, que està originalment pensades en espais protegits, no n'hi ha prou per donar el que en diem una visió més multidimensional, que és els beneficis per la població. Això són els serveis ecosistèmics. Els serveis ecosistèmics són el que els sistemes naturals aporten al benestar humà, des del punt de vista naturalístic, econòmic i social. I a més, a part d'aquests serveis, necessita que hi hagin funcions ecosistèmiques, que és que la natura funcioni amb els seus cicles naturals. Ja ho hem vist aquí amb els rius, l'aproximació que ens han fet. Em vaig presentant mentre que l'Eva acaba de col·locar això. Jo soc la Sandra Ruiz, soc la cap del Departament de Gestió de Riscos d'Inundació de l'Agència Catalana de l'Aigua i agrair que ens hagueu convidat perquè no sempre tenim l'oportunitat d'explicar el que fem. La meva companya és la responsable de tota la banda de la planificació i abans de començar jo sí que us voldria com una mica explicar que a banda de tot aquest marc normatiu nosaltres en paral·lel estem treballant en les obligacions que se'n deriven de l'acord de govern de 5 de novembre per millorar el que és el desplegament de protecció civil a Catalunya. És un acord de govern que intentava que és conseqüència una mica de la Dana de València, que ens va carregar d'obligacions complementàries, concretament ampliar tot el que és la cartografia de zones inundables a nivell de tota Catalunya, una revisió de tots els usos que són vulnerables i que se situen en zones inundables i que nosaltres hem aprofitat també per fer projectes que teníem una mica posats a sobre taula però que no aconseguíem engegar, com ens ha vingut molt bé la teva introducció perquè una de les línies estratègiques del departament és una actuació que nosaltres li diem el Pla de Motes de la Tordera i que gràcies a tot aquest acord de govern i d'altres cosetes que han anat passant estem impulsant. I què més estem fent? Estem amb la revisió de la cartografia de zones inundables, hem pogut impulsar també una eina corporativa, que ara l'Eva us l'explicarà també millor, per lo que tenia una predicció de zones inundables a temps real. Ara el que nosaltres tenim és una cartografia més estàtica que respon a uns períodes de retorn molt concrets i poca cosa més. Jo ara, si em poses l'altra diapositiva. La gestió dels riscos d'inundació aquí a Catalunya i a nivell de tota Europa intenta donar compliment a lo que és la directiva d'inundacions i a la seva transposició al reglament jurídic estatal. I aleshores això el que marca al final són cicles de 6 anys amb 3 fites molt concretes. La primera és l'avaluació
preliminar del risc d'inundació, la segona són els mapes de perillositat i risc, i tot el cicle culmina amb un programa el Pla de Gestió dels Riscos d'Inundació i el seu programa de mesures. Intento explicar per fases. La primera fase el que fem és identificar aquelles àrees o aquells trams de riu on hi ha un risc evident d'inundació. Un cop això ja està aprovat pel nostre Consell d'Administració, el que elaborem són els mapes de perillositat i risc, de la mà de protecció civil, bàsicament. Nosaltres el que fem és la cartografia de perill, és a dir, amb variables hidràuliques, el que fem és determinar el que és l'extensió de la zona inundable, quina alçada agafa l'aigua i quina és la velocitat que té el flux. I aleshores arriba a protecció civil i amb tota aquella informació el que fa és un creuament d'informació amb activitats econòmiques, població, etc. i obté el que és pròpiament el risc. Un cop finalitzem aquesta fase, doncs aleshores el que fem és elaborar el programa de mesures. Aquest programa de mesures el que acaba sent és un conjunt de programes que han de dur a terme tots els actors que estan implicats en la gestió del risc d'inundació. És a dir, nosaltres ho liderem i som nosaltres l'organisme responsable de la seva implementació, però després Protecció Civil, per exemple, té assignada una sèrie de mesures, Urbanisme té unes altres, els grans promotors d'infraestructures lineals, com pot ser Adif, Carreteres de l'Estat, etc., doncs també tenen unes altres obligacions i aleshores entre tots l'objectiu que tenim és la reducció sobretot de lo que són els danys sobre béns i persones. Ara nosaltres estem en el tercer cicle de planificació. Jo crec que en aquest mes esperem poder treure a informació pública el que és la revisió i actualització de l'avaluació preliminar del risc d'inundació i en paral·lel ja estem elaborant el que són els mapes de risc. Planifiquem, però a la vegada estem implementant el segon cicle de planificació. I ara li dono la paraula a la Eva i ella us acaba d'explicar una miqueta amb més detall quines són les mesures concretes que estem implementant i quines són les novetats d'aquest tercer cicle de planificació. Molt bé, doncs bon dia a tothom. Doncs una mica en el marc normatiu que ens ha presentat la Sandra, el 2018 vam aprovar el Pla de Gestió del Risc d'Inundació del Districte de Conca Fluvial de Catalunya pel període 2022-2027, és a dir, el full de ruta o el compromís de mesures que hem d'implantar en aquest període i, com diu la Sandra, a la vegada que anem implantant mesures ja hem de començar a planificar el tercer cicle. Llavors us explicaré breument les mesures estratègiques que hem inclòs en aquest pla de gestió i que tenim l'obligació o el compromís d'anar implantant en aquest període 2022-2027 i una mica també la revisió que també hem començat del tercer cicle d'implantació de la directiva que comença amb la primera fase que comentava la Sandra, que és l'avaluació preliminar del risc d'inundació, segueix amb l'elaboració dels mapes i amb l'elaboració del pla que ens tocaria aprovar-ho a finals de 2027. Llavors, pel que fa al pla de gestió del risc d'inundació del segon cicle, és a dir, el que vam aprovar a finals del segon cicle però que hem d'implantar en aquest tercer cicle, una mica, com deia la Sandra també, aquest és un pla que no és el pla de l'ACA, sinó que és un pla multisectorial en el que intervenen d'altres organismes amb competències en la gestió del risc, inclosos els municipis. Llavors, aborda totes les fases d'avaluació i gestió del risc, des de la prevenció, amb mesures com per exemple d'ordenació del territori, o de reducció de la vulnerabilitat i augment de la resiliència d'activitats ja implantades a les zones inundables, que s'ha parlat molt aquests dies, com podrien ser els càmpings, etc. També incorpora mesures de protecció, que són les mesures que tenim potser més al cap o les més clàssiques que ens venen al cap a tothom quan parlem de protecció, jo què sé, un endegament, però no només, també el que ens parlava el David Gargantilla aquest matí, tot el tema de restauració fluvial per donar més espais al riu i per reduir el risc d'inundació, també estan incorporades en aquest paquet de mesures de protecció davant del risc d'inundació. Després també incorporem una sèrie de mesures de preparació, que serien tots els plans de protecció civil, per exemple, i també tot el tema de sistemes d'alerta primerenca, com també ja comentava la Sandra. Després aniré explicant una mica més en detall les que nosaltres considerem estratègiques, de totes aquestes mesures, i mesures de recuperació també. D'aquesta és molt important també l'avaluació i l'anàlisi d'episodis
històrics, entre cometes, no? Doncs el Glòria, la Dana que vam tenir al Francolí el 2019, etc. No? Extreure lliçons apreses una mica dels darrers episodis que anem patint. Llavors aquest seria, diguem, la tipologia de mesures de manera genèrica que incorpora el nostre pla, i ara ja de manera més específica us volia presentar com les línies més estratègiques i també les que estan dotades, perdó, que no he fet esment, però una mica la inversió directa del pla al districte de Conca Fluvial de Catalunya seria del voltant dels 150 milions d'euros, dels quals responsabilitat de l'ACA, diguem, inversió directa de l'ACA serien uns 127. Por contextualizar muy rápido, el Live Irequibay es un live que se hizo, empezó en el 2015 y duró hasta el 2020. ¿Vale? Es un proyecto que tuvimos en Navarra compartido con Guipúzcoa y que se titula Mejora ecológica de la red fluvial, Natura 2000 en el Golfo de... el de arriba, Ríos Abiertos, mejorando la conectividad y los hábitats compartidos por Navarra y Guipúzcoa. El término Irequibay es euskera y en el fondo juega con dos palabras que es Ireki abierto e Ibai río. Después de terminar ese proyecto, como vimos que había varias cosas en las que seguir trabajando y era muy interesante, estamos ahora mismo trabajando en el Live Cantauri-Bay, que ese os va a contar luego Eva, que es la coordinadora del proyecto. ¿Vale? Y entonces vamos a intentar resumiros un poco qué hemos trabajado, de dónde venimos y qué estamos haciendo actualmente. Bueno, pues el proyecto Live Irequibay, como os he dicho, era un proyecto que empezó en 2015 y su objetivo principal era revertir la principal problemática que tienen los ríos cantábricos en relación con la conservación de la red Natura 2000 y es su fragmentación. La fragmentación es un problema en general en las cuencas fluviales de todo el mundo, pero en las cuencas cantábricas ya veréis cómo es un problema importante, ¿no? Y trabajábamos especialmente en dos ámbitos, que es la cuenca del Bidasoa, que tenéis ahí en ese mapa en azul, y la cuenca del Leizarán, que la tenéis en verde. Esos son un poco nuestros dos ámbitos de actuación y nuestra idea en el fondo era, queríamos mejorar la conectividad. Aprovechamos el proyecto LIFE para hacer una restauración, obras de restauración fluvial, de derribos de presa y de otras cuestiones que sobre todo lo que buscaban era mejorar el estado de las masas de agua. Con esto además en los LIFE lo que se puede hacer es hacer unos seguimientos y unos estudios que te permitan aumentar el conocimiento. A la vez estábamos difundiendo y concienciando a la población porque pues, es un trabajo que se está empezando y que va a tener que seguir durante bastante tiempo. Un poco, pues ya por ir entrando en el detalle, el paquete 2 es aquel que queremos, cuyo objetivo pues es revertir la fragmentación de los ríos de la cornisa cantábrica. Como os hemos comentado, tenemos intención de redactar 26 proyectos de demolición de obstáculos, de redactar 12 proyectos de instalación de dispositivos de paso para peces. De los 26 proyectos redactados eliminaremos 25 y de los 12 proyectos de dispositivos de pasos para peces ejecutaremos 7. También tenemos 2 proyectos de restauración ambiental de riberas en el ámbito de actuación previstos, uno en Navarra y otro en Guipúzcoa. Vale, queríamos darle una especial atención al embalse de Novieta, que es esta presa de casi 40 metros de altura en coronación que se encuentra en la finca de Articucha, en Navarra. Esta presa es propiedad del Ayuntamiento de Donosti, se construyó entre 1950 y 1960 para dar agua de boca a la población de San Sebastián. En la construcción hubo bastantes problemas geológicos y posteriormente también tuvo problemas de filtración, lo que hizo que su capacidad, pues descendiera bastante la capacidad de embalse que tenía, con lo cual el Ayuntamiento de San Sebastián tuvo que plantearse la construcción de un nuevo embalse y Articucha quedó sin la función para la que estaba construida. Entonces, habiendo perdido ya esta función que tenía Articucha, en 2004 pasó a formar parte de la Red Natura 2000 y en 2016 se declaró zona de especial conservación. El Ayuntamiento ya a raíz de esto, pues al no tener esa función tan de agua de boca, ¿no? Tan esencial para el Ayuntamiento, tuvo mucha más importancia la parte medioambiental que
Y entonces lo que hizo fue que empezó a eliminar aquellos pequeños azudes que estaban en la finca y que terminaban en Articucha. Así, en 2020 también lo que decidió finalmente es desmantelar esta presa y metió el proyecto de demolición en esta candidatura de Life Cantabria Bay. Como veis en la foto, bueno, pues esta presa, pues eso, tiene 40 metros de altura en su coronación, es una de las grandes presas de España y la propuesta que recogemos en Cantabria Bay no es la eliminación total de la misma, sino es una apertura de 7 metros de anchura, ya que el derribo de toda la presa y el desescombro de la misma podría afectar bastante a las especies y hábitats de interés que ya se han implantado en el embalse desde el momento en el que se abrió la tajadera de abajo. La obtención de los permisos de esta presa, al no ser una eliminación completa, la verdad es que ha sido más complejo de lo esperado. Llevamos algo de retraso en el proyecto, pero vamos, en principio creemos que no va a haber problema en acabar en la fecha de finalización, tener todos los trabajos previstos realizados. Bé, bon dia i agrair que l'Ajuntament també avui ens hagi comunicat que hi havia aquest acte. Soc Eliseu Moní, pagès del poble. Ahir vaig fer 72 anys, he nascut en aquest poble i veient les experiències jo crec que són de bon aprofitar els diners vinguin d'on vinguin i de projectes que hi puguin fer-hi. Només una petita consideració és que en quant a l'actuació que es vol fer en el nostre municipi, el Rec Madral, tinc 71 anys, i les inundacions que hi ha hagut en el nostre municipi no han vingut mai d'aquest rec, sempre han vingut del riu Tert, les inundacions. Jo recordo de les inundacions de l'any 62 i llavors es van acabar en quan es van fer, lògicament, els pantans de regulació tant del Pastoral com els de Susqueda. A partir que s'han fet aquests dos projectes, aquests dos pantans, en el nostre municipi no hi ha hagut mai més cap inundació. Tret del Glòria, que va ser, penso que no ho hem pas de discutir-ho avui ni posar-ho en debat, doncs que va ser una obertura de comportes a fora de temps que ens va inundar. Jo crec que el projecte del Rec Madral que hi ha en el nostre municipi és de bon aprofitar en quant a corredor biològic que és. Tenim el Parc Natural de Montgrí a les Illes Medes ben bé a tocar en el nostre municipi i pot ser un gran corredor biològic. Però que això ens privi de les inundacions, jo soc pagès i lògicament avui envoltat de tècnics no us ho podria discutir, però és l'aberració més grossa que he vist mai. Dir que el Rec Madral servirà perquè no hi hagi inundacions al nostre poble. Per tant, jo crec que són dues coses. Aquest projecte. Una, si és que el volem fer com un corredor biològic, jo crec que és molt encertat, però l'altra, privar que aquest Rec Madral evitarà les inundacions, a 71 anys, viscut en el poble tota la vida i consultat en la gent gran i en els avis, la veritat, ho trobem una cosa fora de lloc. Sí, bé, m'agradaria contestar com a tècnica del projecte Hidronet. Llavors, recalcar que aquest projecte té un estudi hidràulic previ, però a més ha sigut una necessitat comunicada pel municipi i també s'ha parlat amb altres veïns, hi ha un recull històric també per part d'altres veïns i veïnes que ens han recalcat que sobretot les noves urbanitzacions o les noves cases més avall del que és el nucli urbà, que sí que es situa a la vessant una mica més elevada d'Ullà, però aquella que sí que toca bastant annexada al Rec Madral i a la rotonda on teniu el principal problema de la C61, si no recordo malament, és on se us inunda el carrer i també hi ha altres antecedents que ens recalcaven que l'Ajuntament anterior se us havia inundat. Llavors, bé, també ens agradaria emfatitzar que aquest debat per nosaltres ha estat important perquè
les infraestructures verdes i blaves tenen a veure amb això, no? O sigui, el Rec Madral és un connector ecològic que necessitem renaturalitzar, que necessitem aprofitar, no? La benentesa del municipi que vol preveure les inundacions i també, en aquest cas, teniu un parell d'hàbitats d'interès que són les closes, el que nosaltres a l'Empordà recordem com a closes, que hem volgut rehabilitar d'aquesta manera. O sigui, ha sigut un objectiu comú de poder renaturalitzar un hàbitat que és històric i cultural de la plana del Baix Ter i que permeti laminar aquesta aigua que en principi ve de les pluges torrencials del Montgrí. No estem dient que sigui el principal problema d'inundacions, però hi ha un estudi hidràulic al darrere que també recalca que hi ha aquests calats d'inundació. De fet, la meva consulta cap a l'Agència Catalana de l'Aigua anava una mica derivada en aquest tema, que és que si en el MAPRI del tercer cicle incorporareu subconques més petites o és només un tema de software que heu unificat metodologies? Bueno, aquí, al segon cicle de planificació, nosaltres ja vam actualitzar tota aquesta cartografia, però el que ens vam adonar posterior és que hi havia algun error de càlcul que ens obligava a actualitzar-ho un altre cop. Aleshores, el que hem fet és, el software crec que no sé si l'hem canviat, però sobretot el que s'ha fet és aquells errors que s'havien detectat de càlcul s'han esmenat i s'ha intentat fer un calibratge amb les dades que obtenim de les estacions d'aforament. L'Eva, no sé si a nivell d'àmbit... I hem actualitzat també tot el tema de les pluges, que els estudis antecedents que teníem utilitzàvem les corbes IDF que tenia publicades al Ministeri i ara tenim unes més actualitzades del Servei Meteorològic de Catalunya i són les que estem utilitzant com a pluges de referència, llavors tots els àmbits que no hem actualitzat en aquest sentit els estem actualitzant. Llavors les pluges, la precipitació màxima esperada per aquests 3 escenaris que calculem l'hem canviat també. I en relació al que comentes i una mica el que plantejàvem abans a la nostra intervenció, la Sandra i jo, els MAPRI, tenen aquesta visió més de... Exacte, com més regional, més de tot el districte de Conca Fluvial de Catalunya i llavors, segons quins nivells de xarxa fluvial no hi hem entrat, no estem entrant perquè és com una eina de cara a la planificació. Aquests cursos els abordarem en el marc d'aquestes noves delimitacions de zones inundables que comentava la Sandra, que segons l'acord de govern del 5 de novembre, crec que era, hem d'analitzar tots aquells municipis que segons Protecció Civil tenen un risc d'inundació molt alt, etc. S'ha establert com un calendari. Hem d'acabar d'estudiar aquesta xarxa secundària i delimitar les zones inundables associades a aquesta xarxa, secundària. Això iniciarem els treballs després de Setmana Santa, segurament, i probablement, no sé quina població teniu a Ullà, però si esteu dins d'aquest rang de més de 500 i fins a 5.000, doncs segurament, si esteu identificats segons el mapa de Protecció Civil com a un municipi amb risc d'inundació important, segurament entrarem a analitzar aquesta xarxa més secundària. El que sí que els mapes que hem actualitzat ara sí que els podem posar a la vostra, o sigui que estan a la vostra disposició, o sigui que no són models que nosaltres ens quedem, sinó que una mica la gràcia és que tothom en pugui tenir accés i planificar en base a coses que ha fet l'agència com a organisme de Conca. O sigui que això ens ho podeu demanar i us ho facilitem perquè sí que és important tot el tema de... A banda d'aquests errors que hem pogut detectar, el tema de les pluges sí que té una incidència important. D'acord. I llavors també afegir, o sigui, sabem que a les vostres fitxes de mesures de protecció existeix una en base al Daró, pel seu pas a la Bisbal d'Empordà. Sí. Ens agradaria saber una mica en quin estat està.
Això havíem començat a treballar un conveni de col·laboració amb l'Ajuntament per estudiar, per redactar el que és un projecte bàsic. Aleshores sí que el conveni estava així com mig parlat i havíem inclús començat a elaborar el que eren els plecs tècnics per nosaltres dur a terme la redacció del projecte, però després no sé ben bé el motiu, està com aturat. O sigui, no sé si és fruit de tota la dana que se'ns ha girat tota aquesta feina, la nostra capacitat al final és la que és i sí que és veritat que hi ha cosetes que han quedat parades. Però s'estava treballant en el tema, era com un canal de derivació que no resolia ni molt menys tots els problemes d'inundabilitat del municipi perquè el risc zero a data d'avui no existeix, és impossible d'intentar anar a assolir-ho, però sí que donava com una miqueta de disminuir tots aquests danys amb un canal lateral. Era com molt important el tenir una bona definició de lo que era aquest entroncament i el com feies la definició per tota la zona més agrícola.